Tolosa del Llenguadoc, la Tolosa occitana, la Tolosa francesa. La ciutat rosa a causa de les rajoles rogenques amb què s'han construït molts dels seus edificis. Amb mig milió d'habitants, la capital històrica d'Occitània és avui la quarta ciutat francesa i una de les més cosmopolites i multiracials de tot l'hexàgon. El barri d'Agneau-Bernard i sobretot el de Saint-Cyprien, a l'altra banda del riu Garona, en són una bona prova. Però en estos districtes, on avui predomina el ciutadà magribí o subsaharià, fa 70 anys eren majoria els espanyols que havien fugit per la guerra. Unes 150.000 persones trobaren ací el primer refugi i després una nova pàtria i convertiren esta ciutat en la capital de l'exili espanyol. Un dels senyals indelebles que deixaren aquells desheretats és l'Hospital Joseph Dicuen, l'Hospital Varsovia en denominació popular, que encara avui manté l'esperit solidari i igualitari que van inspirar l'any 1944 els seus fundadors, els metges republicans espanyols condemnats pel règim de Franco a una diàspora, en molts casos definitiva. Josep Torrevella era el meu avi. Era membre del Partit Socialista Unificat de Catalunya. I quan les coses van completament canviar, que va ser la retirada, doncs tota la família va tenir de sortir perquè els hi havien dit que allà, si en quedava un, encara que fos el més petit, que era jo, encara no tenia 6 mesos, cadascú s'hi jugava la pell. Era terrible ver la gente cansados, que llevaban los paquetes, un niño que se cogía de la falda de la mamá, otro en brazos, iban dejando paquetes por el camino porque ya no podían, estaban cansados de venir a pie desde Barcelona o de Tarragona, venían andando, el frío, el hambre. Y al llegar en Tertús nos vacunaron y nos dieron un plato de arroz blanco y una rebanada de pan. Yo nunca he comido la paella tan buena como ese arroz. Recogí muchos piojos y la sarna. Llegamos a Cervera. Allí nos montaron en un tren. Y estuvimos, me parece que fueron 2 días y 2 noches. Y aterrizamos en Château-Thierry. Les dones al principi són enviades amb els nens i gent gran d'avançada edat més cap al nord, a centres d'acollida, però ràpidament també seran els primers i les primeres que patiran les repatriacions forçoses. I hi ha convois de tren que via Irún, sobretot, doncs, amb dones i nens, a Irún, quan arriben a la frontera, són classificats i moltes d'aquestes dones, per exemple, la Maria Salvo o la Laia Berenguer, van passar 14 i 16 anys en les presons franquistes. Quan los llevaron de Rennes, tenían la intención de pasarnos a España, pero al llegar en Perpiñán, todas las mujeres empezaron a España, no, a España, no. Y entonces vino un soldado, un militar, que hablaba español, y es cuando les preguntó, si no quieren ir a España, no las obligamos, es que están de acuerdo de ir a un campo de concentración. Entonces todo así, claro. Y nos llevaron, fue cuando los llevaron a San Ciprián. Yo que jamás había visto el mar, estaba a unos 25 metros del mar. Y hubo una tempestad muy grande, unas olas enormes, y había momentos que veíamos que se llevaba el mar, la barraca, con todas nosotras. Nos veíamos rodeadas de alambradas y de agua. Rodeadas de agua y de alambradas. Todas estábamos desesperadas. Duró toda la noche. La gran massa de població són acollits
en males condicions pel desbordament del mateix estat francès. L'exemple clar podria ser Argelès, per exemple, desbordat pels milers de persones, no? Que hi ha 90.000 persones o 110.000 persones, parlem amb les estadístiques, de gent només amb un camp a la platja. Nos vacunaron como los borregos, con el mismo aparato todo, sale uno detrás de otro, sin saber si estábamos buenos, si estábamos malos, lo que teníamos todos, pues hambre, que nos habían ido dando en el camino bocadillos y estábamos todos malos. Les imatges més conegudes i més colpidores de l'exili espanyol. En guanyar la batalla de l'Ebre, Franco havia passat a l'ofensiva i ocupat gradualment tot Catalunya. Entre gener i febrer del 39, desenes de milers de refugiats travessen la frontera fugint dels nacionals. Han perdut la guerra, però volen salvar la vida. Cuando las mismas olas de refugiados salen de España y van a Francia y salen las fotos del éxodo, hay una gran preocupación entre las masas de norteamericanos que están a favor de la República. Las mismas organizaciones que habían intentado influir en la opinión pública norteamericana y en la política norteamericana a favor de la República ahora empiezan a organizar ayuda a refugiados. No solo son los comunistas, filocomunistas y socialistas, sino también liberales, demócratas liberales y líderes de la Iglesia protestante. Que es una cosa bastante nueva en ese sentido, porque nunca había habido una crisis de refugiados de tal tamaño en Europa. Además, porque ese éxodo ahora estaba cubierto por los medios escritos y visuales, la medida de sufrimiento realmente llegaba a la población. Entonces hubo un gran esfuerzo por recaudar dinero, por ayudar a los que estaban en los campos, a los que se veía como héroes, obviamente, héroes antifascistas que habían perdido la guerra, pero que merecían la ayuda de Estados Unidos. Als Estats Units, molts professionals de prestigi s'impliquen en l'ajut humanitari als republicans espanyols. Un d'ells és Edward Barsky, un cirurgià compromès que en guerra ja havia format part de la Brigada Lincoln, on havia destacat per posar en marxa 7 hospitals i inventar una nova tècnica per a l'extracció de bales als ferits. Era un hombre con una energía bestial, que hacía cosas imposibles, ¿no? Trabajaba 24 horas sin dormir y cosas así. Y después, en el 42, funda lo que va a ser el Joint Anti-Fascist Refugee Committee, que es una coalición de varias organizaciones para poder ser más eficaces. Lo que ocurre es que no tienen permiso para distribuir ayuda en Europa. Entonces recurren a varias otras organizaciones, la más importante de las cuales es el Unitarian Service Committee, que es de la Iglesia Unitaria, de todas las iglesias protestantes la más progresista, la más abierta desde siempre. Gran parte del dinero que recauda el Joint Anti-Fascist Refugee Committee va al Unitarian Service Committee para sus iniciativas en Europa. L'Unitarian Service Committee naix a Boston el 1940, i arriba a tindre un pressupost anual $1 milió, una xifra considerable aleshores. Un dels membres més prominents i més compromesos n'és Walter B. Cannon, professor de medicina a la Universitat de Harvard i durant la Guerra Civil president del Comitè d'Ajuda Sanitària a l'Espanya Republicana. Era uno de esos profesionales liberales de una mente abierta que en los años 30 se acerca a la izquierda, aunque él mismo no fuera ni comunista ni nada, porque se daba cuenta que tenían ideales en común. Walter B. Cannon también era unitario, entonces es otro ejemplo de cómo una dedicación profesional, pionera, importante, muy dedicada, se combina con una preocupación espiritual, religiosa y con preocupaciones políticas, ¿no? L'ajuda internacional és imprescindible per a uns refugiats angoixats per tantes penalitats.
Primer, tres anys de guerra, i ara un exili que comença als camps de concentració i es complica després amb l'esclat de la Segona Guerra Mundial, l'ocupació nazi de França, els camps de treball al mur de l'Atlàntic o al desert d'Algèria i més deportacions a Mauthausen, Buchenwald o Dachau. Estava clar que contra Hitler els republicans no podien mantenir-se indiferents. Et dans la résistance, ils ont joué un grand rôle, parce qu'ils avaient déjà un peu l'habitude de cette guerre. Ils se sont réunis dans une organisation qu'on appelle la UNE, l'Union nationale des Espagnols, où il y avait des communistes, des anarchistes, il y avait des socialistes, des républicains modérés. Tous ces gens se sont préparés pendant toutes ces années de guerre en France. Se sont préparés pour le retour en Espagne. Entre els exiliats a França, hi ha molts metges, sobretot catalans, que juguen un paper clau en l'atenció als guerrillers i a civils refugiats a l'altra banda del Pirineu. El doctor Josep Torrubi, el meu avi, era el xef del servei de sanitat dels guerrillers. Els guerrillers espanyols, va començar per organitzar per als ferits dels combats d'alliberació el que va poder a Toulouse, a la Prairie de Filtre, baix tendes de campanya de l'exèrcit i unes barraques de fusta van començar a posar els ferits. Després del dia D a Normandia, la guerra té a França els dies comptats i a la victòria contribueixen, i no poc, els republicans enrolats en la resistència. Les làpides encara visibles als cementeris francesos testimonien fins on arriba el sacrifici d'aquelles persones. Eix estiu del 44, els espanyols desfilen satisfets pel centre de la Tolosa, ja alliberada, i a París la ciutadania ompli els carrers per celebrar la victòria. L'eufòria es desborda i impulsa un objectiu més ambiciós encara: tornar a Espanya i fer caure el règim franquista amb l'ajuda dels aliats. Els guerrillers, o l'estat major de guerrillers, va començar a preparar una operació militar dirigida cap a Espanya, que van anomenar la Reconquista. Porque si Hitler había perdido, no había ninguna razón que no perdiese también Franco. Quand les Espagnols se sont regroupés pour faire l'offensive contre Franco, les alliés n'ont pas aidé les Espagnols, alors que les Espagnols les avaient aidés pendant la résistance. El xef d'estat major dels guerrillers es va negar a emprendre aquesta ofensiva amb un cul de sac, que del punt de vista tàctic com del punt de vista estratègic era una bestiesa. I tots els que tenien una mica d'experiència militar ho sabien, incloït el meu pare, el meu avi, els oncles i tothom. Però hi van anar. L'operació Reconquista fracassa, en efecte. Contra uns pocs milers de guerrillers, Franco mobilitza un exèrcit de 100.000 homes. El règim, a més, ja havia fet construir una línia de defensa al llarg de tota la frontera del Pirineu. Primer, per defensar d'un possible atac alemany, que hagués fet riure. Si va fer riure la línia Maginot, més riure hagués fet aquestes fortificacions franquistes. L'Eix perd la guerra mundial, ostres, Hitler segur que no ens invadeix, però els aliats què passarà? I Franco va dir, fortifico la frontera. I està totalment fortificada des de Portbou fins a Hendaia. Hi ha centrals de resistència, hi ha búnkers, hi ha observatoris. Quan l'operació i el fracàs de l'operació es va complir, es va tractar d'organitzar un hospital verdader amb mitjans cirurgicals que no fossin únicament de primera línia. Amb l'ajuda de la resistència francesa, coneix l'existència d'un castell, diem, que no estava ocupat i que el van requisicionar. Il est situé dans la rue Varsovie et voilà, et donc c'est par commodité qu'on l'a appelé hôpital Varsovie. C'est un hôpital militaire au début qui était censé soigner les guerrilleros de la Reconquista. I van començar amb una mica de material venint de l'hospital militar Larré, però era molt poc. Els metges i les infermeres i tothom treballava sense sou. I va ser una de les primeres coses, de recollir material, però també una mica de diners perquè aquesta gent puguin viure.
I llavors que va haver-hi una trobada entre el meu avi i una senyora dels Estats Units que era milionària, Quaker, i quan va trobar l'avi li va demanar què teniu com a material. Bé, va dir gairebé res. I de què? Què necessiteu? Li va contestar tot. I ell li va dir, feu, compreu, aquí hi ha diners. Immediatament va donar no sé quina suma, però important, que era de la seva fortuna personal. I immediatament ella va emprendre l'enllaç entre l'hospital i les associacions d'Estats Units d'ajuda als republicans espanyols, que va ser en particular la Unitarian i el Joint Antifeixista. Amb tot, un hospital militar espanyol a territori francès era una clara anomalia legal que es va resoldre gràcies a un metge comunista tolosà, Jean Rorypu, que treballava aleshores a París amb el ministre de Sanitat, François Billoux. Dos decrets inspirats per ell serviran per legalitzar l'hospital i permetran exercir als metges espanyols que no tenien reconeguts a França els seus títols. Decretant que l'hôpital tenu par les Espagnols n'était pas un hôpital militaire, mais un hôpital civil, ce qui était très important, car un hôpital militaire peut disparaître sans que, sans qu'on puisse rien faire. Un hôpital civil, c'est une autre juridiction, c'est quelque chose de beaucoup plus difficile à démolir. Billoux avait fait aussi une autre ordonnance disant que les médecins et infirmiers espagnols de l'hôpital Varsovie avaient une équivalence de diplôme reconnu officiellement avec les diplômes français. Les médecins étaient espagnols, les infirmières étaient espagnoles et tout le personnel était espagnol. Era evident que és així que es tenia de fer i que la medicina era per servir els més malaurats d'una població que havia patit molt durant molts anys. Hi ha gent que havien perdut la salut, que tenien malalties cròniques. Ils étaient dénutris, il y en avait beaucoup qui avaient la tuberculose, ils étaient en hypovitaminose. La population espagnole n'avait pas de couverture sociale, n'avait pas d'argent, n'avait pas de sécurité sociale qui commençait à être installée en France. Et on sait qu'à Toulouse, il y avait une grande communauté espagnole, très attachée à cet hôpital, ce qui est devenu civil. C'était un lieu de vie, pour eux, c'était un lieu de rencontre, un lieu où on parlait leur langue. Initialement, l'edifici del carrer Varsovia sols s'utilitza per a hospitalitzar els pacients més greus. I entre ells, va ser habitual l'any 45 la presència d'expresoners republicans dels camps nazis de Dachau, Mauthausen i Bergen-Belsen, com els que apareixen a les imatges, atesos així d'una manera preferent després de ser alliberats. La resta anaven al dispensari, uns mísers barracons situats a la vora del Garona, un lloc on ara, cada estiu, s'organitzen festivals musicals al costat del Pont Nou i de l'Hotel Dieu, un antic hospital tolosà. Els anys 40, este popular barri de Saint-Cyprien era la zona més espanyola de la ciutat i el Vora-riu, el lloc tradicional de passeig dominical per a aquells exiliats. Ahí havia un barracón, ¿sí?, que era el primer dispensario que hicieron los guerrilleros. Yo estoy en una foto con mi madre en brazos en ese dispensario, que mi madre me llevaba para las vacunas, para curarme si tenía algo, y esos médicos con la blusa blanca les tenía un miedo porque tenía horror de las agujas. Luego mi hijo era pequeño, lo llevaba en consultación al dispensario que había en Cordillón, que había el doctor Piñar, un señor muy bien, catalán, grande, y luego conocíamos mucho al doctor Parra, a los hijos. El metge madrileny Vicente Parra s'havia incorporat a principis del 46 al Varsovia després d'haver passat 6 anys internat a diversos camps de concentració de França i Alemanya.
En 1943 la policía de Vichy le detuvo y le acusó de ser un enlace entre los comunistas del campo de Clairefond y los comunistas de Toulouse. Le internaron en un campo que ahora los historiadores llaman disciplinario porque era más duro, que era Le Vernet. Y entonces cuando los aliados desembarcaron en Normandía, una compañía del ejército alemán se presentó en el campo de Le Vernet, desarmó a los guardias franceses y se llevó a todos los prisioneros. Los montaron en estos trenes que salen en tantas historias, en vagones de ganado, apelotonados. Subieron hacia Burdeos y recogieron allí a más gente de otras prisiones. Intentaron subir hacia París, pero ya estaban las comunicaciones cortadas y el cielo estaba claramente controlado por la aviación aliada. Y al final los volvieron a montar en el tren y hubo un viaje de 18 días de un tren al que llaman el tren fantasma. Los llevaron a Dachau. Y él estuvo en Dachau 9 meses, desde el verano del 44 hasta el mayo del 45, en que los americanos liberaron Dachau. Primero pasó unos meses recuperándose porque pesaba solo 40 kilos y después de trabajar un periodo corto en un laboratorio médico farmacéutico de Toulouse, pasó a trabajar al Hospital Varsovia. Per a continuar recollint fons, els amics americans recorren l'any 46 al cinema com a arma propagandística. El grup de Barsky, amb el suport dels Unitarian, encarrega una pel·lícula, Spain in Exile, que retrata les misèries de refugiats i remarca el paper clau que juga l'hospital que apadrinen a Tolosa. La pel·lícula és intel·ligent en el sentit que apela o intenta apelar a un sector muy amplio de la opinión pública norteamericana. Se enfatiza lo político poco, se enfatiza lo humanitario mucho más. The picture is the story of a debt that we owe, a debt that is still on the books. It is an old debt. It was incurred 8 years ago. This woman's husband was a mechanic in Madrid. He fought with the FFI. At present, he is unemployed. The child whose case history is being taken does not remember the two-room apartment in Madrid. For the last years, she has lived in camps, in barracks, in stables. La idea era que estos españoles son antifascistas. Fueron nuestros aliados en la Segunda Guerra Mundial. Ayudaron a luchar contra los nazis en Francia y en otras partes. Y ahora siguen ahí sin poder volver a casa en situaciones muchas veces deplorables. Y en España sigue Franco. ¿Cómo es posible que siga Franco cuando ya no siguen Hitler y Mussolini? ¿No? Las iglesias unitarias cada semana piden ropa, dinero, ¿no? Lo que puedas dar. Entonces se almacenan grandes cantidades de ropa usada, de zapatos, que se mandan a Francia, por ejemplo. Pero también medicamentos, penicilina, instrumentos médicos. Todo lo que este pueblo desea es simplemente ejercer su derecho para vivir en paz y en libertad. En el mismo año 46, el Comité de Unitarios contrata a un joven fotógrafo judío, Walter Rosenblum, y le contratan para que vaya a Europa de nuevo, para que vuelva a Europa, para esta vez documentar fotográficamente la labor de los unitarios en Europa. Entonces va y visita todos los importantes centros unitarios en Francia, en Checoslovaquia, ¿no? Está en el Hospital Varsovia y saca fotos de procedimientos médicos, de consultorios médicos, que son fotos interesantísimas desde un punto de vista artístico, pero también muy importantes en ese momento en un sentido político-humanitario. Aparecen mi tío, la doctora Gómez y los que parece que eran el equipo que había en aquel momento más, sobre todo operando. Luego hay otras fotos en las que aparecen instrumentos, aparatos de rayos X y cosas claramente compradas con el dinero que estaban mandando los Unitarian. El contacte establert amb Miss Marple va permetre de rebre diners, material i comprar material i sobretot la penicillina, que tinc encara una carta de l'Unitarian Service Committee que li donava com a missió de
transportar de París fins a l'hospital 10 milions de penicilina. Yo vivía con mi hermana y tenía a su hijo que cogió una bronconeumonía. Y entonces vino el doctor Parra y le encargó, le dijo que tenían que ponerle la penicilina. Y mandaba al doctor Terrada, venía en casa, para ponerle las inyecciones de penicilina a mi sobrino. L'Hospital Varsovia es consolida y la República le exhibís amb orgull, como demuestra la visita de l'aleshores president del govern, José Giral. Pero esa relativa prosperidad acaba despertant l'interès d'alguns grups que no tenen fonts de finançament tan consolidades per a la seva activitat. Al cap de uns quants mesos van venir persones del partido, vull dir el Partido Comunista Espanyol, que li van explicar que per suportar els maquis, suposats maquis que hi havia a l'interior, es tenia de recuperar diners, material i penicilina trets de l'hospital. I ell va dir no, això és material per als, la gent ferida o malalta de Toulouse i dels voltants de Toulouse, i res sortirà per anar a cap lloc. Pocs dies després d'haver-se negat a donar tot això, va tenir la visita de dos enviats per als mateixos, que li van explicar que obrint l'americana i ensenyant les pistoles, que valdria més bé per ell de dir sí, és de no, perquè con plomo en la barriga no se puede nadar en el río Garona. L'avi se'n va donar compte que no podia lluitar i va preferir no fer un escàndol públic per fidelitat a la causa i va pretextar un problema hepàtic i va donar la seva demissió de la direcció de l'hospital. A eixes altures, el doctor Cannon ja havia mort i l'hospital passa a anomenar-se Walter B. Cannon Memorial com a homenatge al seu suport constant i també com una estratègia per atraure més donacions als Estats Units, on la cacera de bruixes ja ha començat i moltes persones i col·lectius són acusats de ser filocomunistes. En el 44, el Comitè d'Activitats Antiamericanes empieza a investigar el Joint Anti-Fascist Refugee Committee perquè hi ha sospeches de que hi ha activitat comunista, subversiva. Lògicament, poc després, dan con la pista del Unitarian Service Committee. Entonces también los unitarios humanitarios, tienen que presentarse ante ese comité de investigación. Los Unitarian, a través de Percy Miller, están preocupados por la conexión bastante evidente para todo el mundo entre la dirección del Hospital Varsovia y el Partido Comunista. Entonces, mi tío, que era más independiente del Partido Comunista, aunque había estado colaborando con ellos en los años anteriores, es como el candidato de los Unitarian o el candidato de Percy Miller. Entonces, podría ser que hubiera digamos, accedido a la dirección del Hospital Varsovia porque era un hombre más independiente que otros. Vicente Parra, en efecte, es fa càrrec de la direcció entre el 46 i el 48 en substitució de Torrubia. Però això no és prou per satisfer la voracitat anticomunista dels ultraconservadors nord-americans. La pressió continuarà fins a ensorrar la xarxa creada als Estats Units per ajudar els republicans exiliats. El Comitè d'Activitats Antiamericanes està, òbviament, en estreta connexió amb el FBI, cuyo director, J. Edgar Hoover, està des de sempre interessat en liquidar elements comunistes en Estats Units. Su sospecha es que los fondos que recauda el Joint Anti-Fascist Refugee Committee supuestamente para refugiados, en realidad son fondos que se van a usar para que miembros de las brigadas internacionales monten una revolución social en Estados Unidos. Ante el comité, los representantes unitarios están obligados a admitir que no discriminan en cuanto a los recipientes de su ayuda entre comunistas o no comunistas y que tampoco tienen mecanismos para prevenir, para impedir la entrada en su organización de comunistas. Lo curioso es que las acusaciones no son mentira. Dos de los
dirigentes unitarios en Europa son comunistas. En cuanto a publicidad, es lo peor que puede ocurrir en los años 45, 46, 47. Obviamente, su capacidad de recaudar fondos desaparece casi por completo. Entonces, en el 48, los unitarios dejan de contribuir al hospital Varsovia. Los comunistas vuelven a ganar peso y entonces mi tío sale de la dirección del hospital Varsovia. De tota manera, la guerra freda i les tensions que generava estan allunyades del dia a dia d'un hospital que a eixes altures ja s'havia consolidat i havien fet ben seu els usuaris, fora qui fora el director. Parce que les rapports entre les patients et les médecins étaient des rapports extrêmement étroits, extrêmement amicaux. Les gens parlaient la même langue, ils parlaient castillan, ils parlaient catalan. Ils étaient chez eux. Hacían lo máximo para cuidar. Era un descanso. Para todos los españoles, el Varsovia ha sido una satisfacción grande. Pues hemos ido siempre al hospital Varsovia, era nuestro. Era una cosa nuestra. Íbamos a visitar los enfermos para darles un poquito de moral. No les podíamos llevar nada, ni un pastelito, nada, porque no habían medios. Les gens se rappelaient que X années avant, un de leurs parents, leur père, leur mère, leur frère, ont été soignés, bien soignés, et donc ils revenaient. Y ahí me operaron del apéndice a fin del 49 o principio del 50, por María Gómez, sí. Me operó del apéndice, me dijo que tenía mucha grasa en el vientre, que tenía que hacer deporte, porque estaba yo despierta. Me operaron con una inyección aquí, en la espalda, pero yo estaba despierta. Porque tengo a mi ahijada, que se cayó por la escalera, había que ponerle el yeso. Y su mamá, yo la acompañé, fuimos a Varsovia. Y la doctora Gómez le puso el yeso, pero con malas condiciones, puso una manta por el suelo y allí le hizo, preparó el yeso para yesarla. Entonces estaba Nuri, que aún estaba, luego ya después, ya, como no tenía los diplomas necesarios, ya no estaba, pero me acuerdo muy bien de Nuri, de Castro, de Maganto, éramos una familia. L'immense majorité venait de la ville de Toulouse, mais pas d'un seul quartier de Toulouse, de tous les quartiers de Toulouse. Et quand on regarde un peu plus loin, ils venaient de la totalité du département. Et même au-delà, il y avait des patients qui venaient de l'ensemble du territoire français parce qu'un jour, on leur avait dit, tu sais, à Toulouse, il y a un petit hôpital, et toi qui es un réfugié espagnol, toi tu y trouveras à qui parler, comment parler et pourquoi, quel interlocuteur que tu pourras avoir. Cuando tuve unos 6 o 7 años, algo así, mi madre cayó enferma. Tuvo una apendicitis y esa apendicitis se volvió en peritonitis. Y entonces allí, en Tarascón, había muchos españoles y allí se sabía que si había un enfermo o un refugiado, tenía que ir al Varsovia, a Toulouse. Y entonces mi madre la llevaron aquí, al Varsovia, a Toulouse. Y aquí, allí la operaron y yo me acuerdo que mi padre pronunció el nombre de doctor Bonifaci. En l'equip del nou director, Francesc Bosch, la persona més capaç era Josep Bonifaci. Format com a gastroenteròleg a l'Hospital de Sant Pau a Barcelona, havia passat la Guerra Mundial treballant a diversos hospitals de la Unió Soviètica, on havia anat acompanyant José Díaz, secretari del Partit Comunista d'Espanya, aleshores greument malalt de càncer. Amb eixa experiència, Bonifaci era conscient de les mancances de l'Hospital Varsovia. I per això va organitzar un programa de formació consistent, per una banda, en cursos de capacitació, però també en sessions clíniques setmanals, anomenades xarxes clíniques. En eixes sessions clíniques setmanals, metges, però també farmacèutics, presentaven les novetats, tant de caire terapèutic com de caràcter diagnòstic que hi havia en aquell moment. Tot això era reflex o, en certa manera, herència d'una cultura mèdica que procedia de la República. Jo crec que hi ha diversos factors. Un és la tradició cientista dels comunistes en general i dels catalans també en general. També l'experiència de la guerra, no? Perquè
la guerra havia curtit i havia radicalitzat molt a les persones, i en el cas de la medicina és una activitat que, és clar, no, és de les que estan més, s'han d'implicar de manera més directa, en un període de guerra, no? I això es veia molt, allà, aquest compromís. L'hospital publica una revista entre 1948 i 1950 que es titula Anales de l'Hospital Varsovia. És una mostra de tota l'activitat assistencial, investigadora i també capacitadora o formadora que desplegava l'hospital. Alhora és un reflex de les campanyes sanitàries que es duien a terme contra la tuberculosi, contra les malalties venèries, contra el càncer i contra la mortalitat infantil. Els arxius del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona guarden els documents que recorden com aquells metges de l'Hospital Varsovia, tot i estar ja exiliats, van ser jutjats per pertinença a la maçoneria o a partits comunistes o catalanistes. El mateix Torrubia fou condemnat per maçó a 20 anys de presó. Tota una generació d'excel·lents professionals va ser depurada per la seva afinitat amb els ideals republicans. L'hospital duia a terme una sèrie de línies de recerca pura i aplicada. Pautzer era el farmacèutic de l'hospital, alhora cap del laboratori, estava interessat en trobar tècniques ràpides i barates de detecció de malalties venèries en orina. I el doctor Vinyes Espín, que ja havia assajat els efectes beneficiosos de la vitamina C entre els internats al camp de concentració de Sant Ciprien, continuà estudiant de relacions entre les hormones, les vitamines i diverses malalties metabòliques i endocrines. De fet, la major part de les pacients del Varsovia presentaven seqüeles de les malalties patides als camps de concentració, sobretot malalties gastrointestinals, que en definitiva eren seqüeles de la malnutrició, de la gana passada als camps de concentració. Per això, cuidar l'alimentació dels pacients era norma obligada al Varsovia. D'això s'encarregaven els cuiners i els responsables de la intendència, que se subministraven de fruites i verdures a una botiga situada al mateix barri de Sant Ciprien. Los españoles vivían casi todos en ese barrio. ¿Y dónde se encontraban? Pues en la tienda de mis padres. Y era un sitio de encuentro. Todos nos veíamos en casa de Núñez, casa Manolo. Y son abîmés maintenant, es abîme. Él iba al mercado a comprar las verduras y las frutas para su tienda, pero también para el Hospital Varsovia. Y había un cuisinier. Un cuisinier qui faisait des prouesses, qui faisait des choses absolument extraordinaires, à tel point que quand les patients partaient de l'hôpital, après plusieurs jours d'hospitalisation, on les privait sur le cahier. J'espère que je ne serai pas trop malade, mais je voudrais bien revenir à l'hôpital pour manger l'excellente cuisine que François ou Raymond, le nom de cuisinier, nous avait préparée pendant ces jours-ci. Los enfermos que habían pasado por él siempre decían que en ningún sitio habían comido tan bien como ahí. Pero hay que decir que el que llevaba eso, la intendencia, era el señor Jol, que era un catalán. Estaba siempre muy atento a que los enfermos comiesen bien, puesto que estaban enfermos y que lo habían pasado muy mal. Mi padre decía, al que está muy mal, muy mal, muy mal, que pida lo que pida, hay que encontrárselo y dárselo. Mi padre vendía casi al precio de coste. Y bueno, y cuando había alguien que no podía pagar, venía y le daban, es igual. O dejaban una cuenta, o se lo daban. En Navidad, los españoles que venían de las afueras de Toulouse, que venían donde conocían la tienda de mi padre, venían porque mi padre hacía venir turrón y anís del mono. Y como era difícil de traerlo, lo traían por contrabando gente de Andorra, que ellos luego lo traían en un camión por la noche, yo me acuerdo. Y mi padre decía, uy, cuidado. Y vendían el turrón, lo tenías
escondido y había, cuando venían, se lo daba a los españoles que lo pedían. Tener unas navidades y un fin de año con productos españoles era para todos muy, muy importante. A principis dels 50, la Guerra Freda manté alineats els països occidentals en un bloc atlàntic i els prosoviètics en un altre. En aquell món bipolar, l'Espanya de Franco és acceptada a poc per raons sobretot geoestratègiques i comercials. Espanya no és reconeguda oficialment fins a 1953, però des que reobre la frontera el 1948, doncs ja hi ha unes col·laboracions econòmiques molt efectives. Sobretot doncs són dels Estats Units directament, Espanya no entra al pla Marshall, però sí que els hi donin diners, per exemple, per fer una part de l'aeroport de Barajas, per electrificar algunes línies fèrries i una miqueta la frase aquella famosa que deien que les pirites no tenen ideologia. No? Una mica Espanya era productor de pirites, doncs estan interessats en aquests minerals. En eixe nou clima, Madrid pressiona perquè, a canvi, París persegueixi els comunistes espanyols. La Seguretat Nacional Francesa des de l'any 39 elabora llistes. Llistes des de l'any 36. Primer pels refugiats de la Guerra Civil, després del 39 pels refugiats republicans, i tenen una obsessió per vigilar sobretot els més perillosos. Quins eren els més perillosos? Comunistes i anarquistes. Després, en la lògica de la Guerra Freda, els anarquistes són una miqueta apartats d'aquesta vigilància. En canvi, sí que hi ha una obsessió, sobretot, pels Estats Units, els anglosaxons, Anglaterra i Estats Units, i la pressió franquista constant, vigileu França, vigileu francesos, perquè s'estan armant el vostre territori, mantenen armes encara de la resistència durant la Segona Guerra Mundial, aparteu-lo més amunt de la Loira, porteu-los a ultramar o envieu-los a Espanya. Òbviament, de les tres opcions van triar fer l'operació Bolero Paprika, que és portar-los a Còrsega, Algèria, etc. No? Les pressions acaben tenint efecte el 7 de setembre del 50. La policia francesa té com a objectiu detindre eixa matinada 404 militants comunistes, 276 d'ells espanyols. I entre ells, els metges de l'Hospital Varsovia, amb els doctors Bosch i Bonifaci al capdavant. L'Hospital Varsovia és com una infraestructura comunista. I com a infraestructura comunista havia de ser investigada. A part de guarir resistents que havien participat en l'operació Reconquista d'Espanya, que òbviament als franquistes no els estava gens bé, els metges que hi treballaven, doncs molts també pertanyien al PSUC, Partit Socialista Unificat de Catalunya, Partit Comunista Espanyol... Le ministre de l'époque, qui s'appelait, si je me rappelle bien, Cueille, a décrété que les médecins espagnols de l'hôpital de Varsovie entretenait un stock d'armes. L'hôpital était considéré comme un centre d'espionnage de l'Union soviétique. Quan l'operació va començar a les 5 del matí, no, que deien a l'hora del lleter, doncs era una operació secreta per enganxar el màxim de gent possible i fer-ho de matinada. No? Ils sont arrivés à l'hôpital, ils ont éventré les matelas, ils ont tout fouillé, ils n'ont rien trouvé. No era cert que dins l'hospital hi hagués dipòsit d'armes, sí que és veritat que hi ha dues excuses operatives. Una és l'assassinat de Redempció Querol a Toulouse, l'altra excusa operativa són els dipòsits d'armes. De dipòsits d'armes n'hi havia, perquè és veritat que la policia francesa va trobar a Barbazan un dipòsit d'armes. Aquestes armes, òbviament, eren per ser enviades a Espanya, al maquis i la resistència espanyola, a l'interior. No era per ser utilitzada a França. Les notícies que la gran batuda policial està en marxa circulen ràpidament i prop d'un centenar dels comunistes buscats se'n lliura. Entre ells, Santiago Carrillo. Tot i així, el govern de París aconsegueix l'objectiu i envia molts republicans espanyols i catalans a un nou exili. Entre els deportats, n'hi ha de guardonats amb la Legió d'Honor, la més alta condecoració francesa. De les 276 espanyols afectats, van ser capturats 177. Després, aquesta gent des de Còrsega i Algèria els van donar l'opció de reemigrar cap a més enllà del Taló d'Acer. El cas del doctor Bonifaci després va ser un dels que es va acollir a l'oferta de poder reemigrar cap als països de l'ex-Unió Soviètica. No? Sí que és veritat que no els va entregar a Espanya. Si els haguessin entregat a Espanya, òbviament els haguessin fet un consell de guerra o els haguessin depurat. Molts d'ells havien sigut condecorats perquè havien sigut grans destacats resistents durant l'ocupació nazi a favor, ajudant a la resistència francesa, i tot i així, doncs el govern francès, dins d'aquesta lògica de guerra freda, actua. O sigui, va ser una tercera
una tercera guerra que van patir ells, un tercer exili i una tercera deportació per molts casos, eh? És el que hi havia gent doncs, que, això, que va viure la Guerra Civil, després la Segona Guerra Mundial i va patir la Guerra Freda, no? El Partit Comunista Francès, en canvi, va ser respectat. Tenien aleshores vora 200 diputats a l'Assemblea i tot el prestigi acumulat durant la resistència antinazi. Per això, foren ells els que van reaccionar d'una manera més contundent contra la ràtzia i van poder resoldre aquell mateix dia la greu situació creada al Varsovia i garantir-ne la continuïtat. Hi havia 60 a 80 pacients dans les lits, dans un hospital, avec des infirmiers et infirmières, mais il n'y avait plus de médecins pour prendre des dispositions, des décisions les concernant. I van cridar el professor Ducoin, que era professor de facultat de medicina, cirurgià, membre del Partit Comunista Francès, que tenia un gran prestigi professional. I immediatament en Ducoin va anar allà i va trucar, cridar als metges de la resistència. Tota una equipe médical s'est constituée sur sollicitation du professeur Ducoin lui-même, qui a demandé à plusieurs de ses collaborateurs, amis, élèves, de venir travailler à l'hôpital. I immediatament, el dia mateix, van anar perquè hi havia gent que havien estat operats el dia d'abans i que necessitaven una assistència. Mon grand-père, j'allais dire un peu le père de cet établissement, mais pas au sens de direction officielle, si vous voulez. Il a laissé passer à la direction des gens comme Garipi, par exemple, qui était un de ses anciens élèves. Ça a été une mobilisation extrême de la part de nos amis et camarades pour racheter d'abord les locaux et organiser ensuite, justement, un hôpital qui avait des structures uniques en France. Et ensuite, ce fut une grande bataille juridique de 1950 à 1955 pour que l'État ne s'empare pas de cet hôpital et ne le fasse pas disparaître. Il pesait un poids médical, social et de résistant suffisamment important pour pouvoir mener ce que nous avons appelé par la suite la bataille de Varsovie. Ils ont créé une société privée autonome qui est devenue propriétaire des locaux de l'hôpital Varsovie, qui avait un statut unique en France, c'est-à-dire qui ne devait faire aucun bénéfice qui ne soit aussitôt reporté sur l'établissement lui-même. C'était déjà quelque chose de très révolutionnaire. Tout le personnel, médical et paramédical, était salarié. Il n'y avait que les membres du conseil d'administration et le président directeur général qui étaient des bénévoles. La batalla del Varsovia estava sostinguda per un esperit revolucionari molt típic d'aquells anys convulsos i tingué fins i tot un himne informal adoptat per aquell grup de metges que se'n van fer càrrec. Té lògica que, per la semblança de noms, aixecant fora la Varsovien, el mateix que l'anarquisme espanyol havia triat com a himne temps arrere. Aux armes pour notre cause, pour l'avenir du genre humain, liberté, travail et justice, fraternité pour tous les travailleurs. C'est pour ça qu'on a appelé ça la bataille de Varsovie. Tu vois, il y avait cette inspiration. Gagi Puig va ser directeur del Varsovia fins al 1985 i l'esperit altruista el mantingué durant eixos 35 anys. Je ne sais pas combien de dizaines de milliers d'heures mon mari a passé bénévolement pour s'occuper de Varsovie. Ici, c'était le salon d'attente des clients, tu vois, et là, c'était son cabinet. C'était une clientèle énorme. Il pouvait, si tu veux, uniquement exercer son métier en tant que professionnel très remarquable et gagner bien sa vie, etc. Bon, il s'est arrangé
parce que c'était son idéal, c'était sa manière de voir le monde, de faire les choses au mieux pour que la société avance dans le sens du progrès. Alors on a sacrifié tout un tas de possibilités qu'on pouvait avoir de gagner beaucoup d'argent, de ne s'occuper que de nos propres affaires, si tu veux. Pourquoi ? C'était pas pour faire partie d'une élite, c'était pas ça. C'était tout naturel, c'était un idéal, une conception du monde. Un altre membre d'aquell equip era Stefan Bazzoni, un metge jueu, hongarès de Romania, brigadista a Espanya, perseguit per tot Europa i refugiat finalment a França, que estava inspirat pels mateixos principis socials i polítics. Ensuite, il était disponible pratiquement jour et nuit. C'était une époque où il n'y avait pas de médecine de garde. On pouvait l'appeler tous les jours, toutes les nuits, sans aucun problème. Il se déplaçait, parlant plusieurs des langues de l'Europe. Il est resté un des pivots de cet internationalisme toulousain qui s'est quand même manifesté de façon tout à fait particulière à l'hôpital de Varsovie. L'hôpital Varsovie ne faisait pas payer. Il y avait là un ensemble qui était très, très, très... démocratique, égalitaire, et etc. La clientèle de Varsovie était importante. L'argent recueilli a été reporté sur des aménagements de l'hôpital et où une médecine sociale a pu être pratiquée au maximum. Il est resté un hôpital très social. Je crois que c'est venu beaucoup d'un état d'esprit des médecins réfugiés espagnols qui avaient un souci social. Il faut voir aussi qui ils soignaient. Il y avait un travail à faire avec eux qui demandait à la fois de se préoccuper de leur mode de vie, de savoir comment ils vivaient, et aussi de soigner leurs maladies. C'était une rupture sans lettres parce qu'on a repris dans cette continuité, dans ce continuum de la résistance, de l'aide aux antifranquistes espagnols, aux exilés espagnols, et ensuite à la médecine sociale, à la médecine pour tous. El Varsovia, oficialment hospital Josep Diquan, ha arribat avui mantenint l'autonomia amb què es va dotar l'any 50. No és un hospital públic controlat pel govern ni una clínica privada amb afany de lucre. I amb la seva vocació de servei als més desafavorits, és una referència sociosanitària per a tots. Cet hôpital, il se situe toujours, puisqu'il existe encore, dans le quartier Saint-Cyprien de Toulouse, au milieu d'ailleurs de la communauté espagnole de l'époque, là où il y avait la plus grande concentration d'immigrés. La particularité par rapport à ces deux établissements, publics ou privés, c'est qu'il y a toujours eu un regard particulier, certes pour les plus fragiles socialement, mais pour les plus fragiles aussi médicalement. A changé un tout petit peu d'esprit et de caractère, mais est resté quand même. Et l'hôpital Varsovie à l'heure actuelle a encore une réputation dans la ville extrêmement remarquable à cause de la qualité des soins qui y sont prodigués. Y en Varsovia, cuando hay una cosa aquí, los comunistas vamos a Varsovia. Es el hospital de referencia. Les soins palliatifs, il y a 15 ans, il y a 20 ans, personne n'en voulait. C'était quasiment tabou. Et Joseph Ducuin a été la première structure de la région à se positionner par rapport à cette prise en charge. L'hôpital Varsovie est devenu la référence de soins palliatifs pour la ville de Toulouse. Dans les années 80, les populations précaires, toxicomanes en particulier, pas beaucoup d'établissements se battaient pour les prendre en charge. Et l'hôpital Joseph Ducuin a été un des premiers établissements à prendre en charge ces patients atteints du VIH, du sida. Han passat més de 70 anys des d'aquell exili vergonyós. Molts refugiats van morir lluitant contra els nazis o els seus camps de concentració. Molts altres van sobreviure a tanta penúria, però acabaren els seus dies sense poder tornar a casa. Uns altres, mort Franco, encara tingueren temps de refer el camí i viure a una Catalunya o a una Espanya democràtiques. I també hi ha refugiats de primera, segona o tercera generació que ja no canviaren de vida i a França s'han quedat integrats i agraïts a la nova pàtria.
Però sense oblidar que també hi ha un revers obscur en el tracte que França dispensa als republicans i a la seva causa. L'exili i la memòria d'aquest exili republicà ha estat maltractat. L'acollida va ser dura, la Segona Guerra Mundial va ser dura i França va tenir responsabilitats capdals amb la col·laboració dels serveis secrets durant la Guerra Civil, amb el tracte i la vigilància i la deportació i l'entrega directa de convois i de republicans durant la Segona Guerra Mundial, amb la gent que va ser fusellada per Consell de Guerra aquí, amb la gent que va morir als camps de concentració nazis. C'est pas quand même un motif de fierté pour la France d'avoir eu des camps comme le camp du Vernet ou les camps de, du côté de Perpignan. Et d'ailleurs, je voudrais dire à ce sujet qu'il faudrait bien sûr un jour reconnaître tous les résistants espagnols qui ont combattu aux côtés des Français, parce qu'ils ont été oubliés par l'histoire. Així és com hi va haver ciutadans francesos que van ajudar i molt els refugiats, una gran part de la societat francesa, òbviament hi havia, no sé si xenofòbia, però immigraciofòbia. Eren molt més ben acceptats la gent que tenia diners, la gent que tenia cultura, que, doncs, per dir-ho bastament, els morts de gana. La recepció oficial du gouvernement français des espagnols n'a pas été ce qui se fait de mieux, hein? Mais c'est pour ça que la solidarité individuelle ou de groupements antifascistes ou de groupements de gauche a été très forte. C'était des gens qui se rappelaient la retirada, la défaite des républicains espagnols, et c'était tout naturel. Tu vois, tout naturel, il n'y avait aucun intérêt. Ils l'ont fait par idéal, et c'est une mémoire qui continue. Ça fait partie d'un travail global pour ne pas oublier le passé et pour essayer de s'ajuster à ce monde nouveau qui est en train de se créer, de s'y ajuster de la manière la plus, comment dire, la plus progressiste, si je peux dire, tu vois, c'est-à-dire qui tienne compte de la paix générale dans le monde et de la justice la plus grande possible dans le monde. Quan era petit, jo era refugiat espanyol. Espanyol. No hi havia això, català, per català. Érem tots iguals. A casa es parlava català, però érem espanyols. I quan vaig tenir 18 anys, vaig demanar la naturalització francesa perquè volia fer la carrera de metge. I a França no pots exercir si no ets francès. I m'havia integrat perfectament. Jo havia quedat de ser refugiat. Ja, jo era francès i durant molts anys he sigut francès. Està clar que tenia una orella i un ull que anava mirant de vegades cap al sud i que quan va haver la mort de Franco, quan va la Generalitat que es va tornar a instal·lar, tot això em deia quelcom i molt sovint. Després vaig posar en el darrere del cotxe aquestes banderetes que es posen. Jo tenia tres. Una a les quatre barres amb la C, d'un costat, la F de francès i la E d'Europa, català, francès, europeu. I per acabar la història familiar, he de fer el retorn després de la sortida, la meva filla, que vivia a París, s'havia casat i tenia un fill, ell i el seu marit van decidir de viure a Barcelona. I van deixar París per anar a viure a Barcelona ja fa 17 anys que viuen a Barcelona. Doncs una família va sortir i una part d'aquesta família va tornar.